l'espectacle de les entrades de moros i cristians omplí els carrers d'Ontinyent. Desenes de milers d'espectadors assistiren el divendres a una de les entrades de moros i cristians més multitudinàries dels últims anys, amb els seients plens al llarg de tot el recorregut. L'Avinguda al Maig, l'Avinguda Daniel Hill i la plaça de la Concepció. Benvinguts forasters i forasteres, i gràcies per acompanyar-nos en el dia més gran que té este poble nostre, el dia de l'entrada de moros i cristians. La festa és herència, i és herència que ens hem deixat els nostres pares que ens duien al braç, ens duien a tots els que es podien, als abuelos que ens donaven la mà i als germans, tios, cosins que es miraven de filar perquè la festa ens uneix a tots per igual. La festa és sentiment que ens farà un nyuc en la gola al recordar als que ja no estan en nosaltres. Que sonen tambors i clarins per anunciar la nostra festa. Grup de percussió la farà per el nostre poble d'Ontinyent i per el nostre Maruet. Avant, cristians! Avant!
poquet podríem.